Bon dia. Avui ens hem reunit ací per poder fer una taula redona per a parlar sobre la innovació educativa al País Valencià, sobretot una visió posterior al confinament. I ens acompanya en aquesta taula redona dos grans professionals, Mercè Durà i Alicia Martí. A mi m'uneixen el tema d'haver treballat i col·laborar a un Entretants, que també farem menció al llarg d'aquesta taula redona, i vaig a deixar-vos en elles perquè facin la seva pròpia presentació. Mercè. Hola, soc Mercè Durà Súbies i soc professora d'educació secundària des de 1998. Des d'aleshores he fet moltes coses, he col·laborat en publicacions i en llibres de text i he sigut professora associada de la Universitat de València en la Facultat de Magisteri, que vaig deixar per a fer-me càrrec del Servei d'Innovació i Qualitat en la Conselleria d'Educació i Ciència i des del curs 2021 he tornat als centres de secundària i torno a exercir de professora de secundària de llengua. A més, soc també membre d'un Entretants, que és una xarxa de professorat, una xarxa cooperativa de professors de llengua i sobretot que ens agraden les TIC i les TAC i que, en fi, vull col·laborar molt de gust a aquesta taula rodona. Encantada. Alicia. Molt bé, doncs jo també agrair que compteu amb mi per a participar en aquesta taula rodona i trobar-me també amb Mercè, que també compartim espais amb un Entretants, com has comentat Àngels abans. Jo també soc professora de secundària, també vam compartir el temps a Magisteri, que és on jo ara treballo. Jo vaig deixar en el curs 2018-19 vaig deixar la secundària per anar a treballar a temps complet a la universitat i allà estic, a la Facultat de Magisteri de la Universitat de València, encarregant-me bàsicament de la formació dels futurs docents, tant d'infantil i primària com de secundària. En l'àmbit d'investigació formo part del grup GIEL, d'investigació en ensenyament de llengües, i des de fa també prou anys que em dedique a participar en projectes d'innovació i últimament també a coordinar-ne. I en aquest sentit també puc dir-vos que des del mes de juny soc cap d'iniciatives d'accions extensives, adscrita al Vicerrectorat de Transformació Docent i Formació Permanent de la Universitat de València. I això potser seria allò més destacable pel que ens ocupa ara. Doncs per això, quan vam proposar poder donar o fer aquesta taula redona, vaig pensar en els vostres noms, primer, sobretot per la transcendència de les vostres amplitud de mirades des de la secundària cap a diferents llocs i diferents nivells de gestió a la vida totalment acadèmica de casa nostra. I dir-vos, no m'havia terminat de presentar, que soc Àngel Soriano i docent de llengües, però el més important en aquesta taula redona, sobretot, sou vosaltres perquè la meva funció és fer-vos una miqueta de les preguntes per a poder reflexionar. O sigui que la vostra paraula... Una de les primeres idees que van estar comentant quan van organitzar aquesta taula era sobretot centrar-nos en què va suposar el confinament. És a dir, el confinament en el seu moment ens va portar a tots a deixar d'anar, sense eixir de casa, sense eixir a anar a l'escola, que seria, o a les classes, i intentar donar una resposta a una situació d'emergència. La Conselleria Mercè, des d'aquest punt de vista, va fer un treball prou important. Aleshores, voldries fer-nos una miqueta d'ubicació? En fi, no vaig aportar res nou del que va significar a nivell personal i professional, humà, social, econòmic, que va ser allò, va ser terrible. Sembla com de ciència-ficció, però ho hem viscut, així va ser. I ho recorde com molt viu quan estàvem a la conselleria i rebíem aquesta notícia que anàvem a tancar-nos tots a casa, que no podíem eixir, que havíem de tirar endavant amb tot, no? I immediatament va haver una reunió del conseller, el secretari autonòmic, tots els directors generals i van posar en marxa amb molta rapidesa, la veritat,
Jo recordo que va ser molt, en fi, va ser molt ràpid. Estàvem tots esperant a tindre les vacances un poc de falles que tenim en la ciutat de València, i en quasi totes les poblacions més importants, i no tant, d'ací del País Valencià tenim falles, i en lloc d'això ens vam posar a treballar en el Pla Mulan. A la innovació ens va pertocar sobretot preparar un repositori perquè, clar, vam pensar que el professorat no havia estat treballant d'aquesta manera, havia estat treballant de manera presencial i, per tant, necessitava com ordenar totes les coses que tenia al seu abast a través d'internet, que era l'única eina que teníem possible de comunicació amb la resta del món, i vam començar a fer el REDI, que és un repositori, un rebost digital de materials. I se ficarem a treballar tot el meu cervell, a buscar pàgines de museus, pel·lícules, blogs de professorat, ho vam separar per nivells, per assignatures, i va eixir el REDI en una setmana, va ser mortal. Jo recordo no dormir en una setmana, ens telefonàvem a la matinada, va ser molt dur, però, en fi, era una cosa que vam assumir. Això respecte al Pla Mulan i després també una cosa molt important, que el servei de la conselleria van posar en marxa aules, que ja estava, però estava, diguem que com aquest curs, precisament, el 19-20, es va posar S'ha quedat congelada. Anava a dir, Mercè. sí, no sé si és problema de connexió, no sé. Pense que és... No, sí. Ara, que t'havies congelat. Ara, t'havies congelat, no passa res. Sí, continues des d'ahí i retallarem. Una telefonada antes, bueno, dona igual. Aleshores ens vam posar a treballar el servei de tecnologia, d'informàtica i tecnologia de la conselleria, i varen avançar molt. Recorde que en unes setmanes van tindre aules per a primària i ràpidament per a secundària. Va tardar, el professorat se va haver d'acostumar, això va ser per a molts companys i companyes de secundària que difícilment havien accedit a un ordinador. Hi havia molta més nombre de persones que no ho havien fet que sí. I es va obligar, evidentment, perquè, clar, tenien una relació docent presencial i, les noves tecnologies les usaven per preparar presentacions o, com fem tots, buscar en internet, el cercador de Google que ens ajuda tant sempre o qualsevol dels repositoris que tenim a l'abast, però, clar, treballar d'aquesta manera va ser per a tots els nostres companys molt dur. Però la conselleria va invertir tot el que va poder de veritat en humà i econòmic, perquè per a evitar la bretxa digital pensem que n'hi ha molts alumnes que no tenen accés a internet, que no tenen ordinadors, i aleshores van fer un esforç i van distribuir tabletes que tenien accés a internet. Els directors i directores van treballar moltíssim perquè n'hi ha un informe de l'ISEC, però tots els directors, els equips directius se posaran a treballar i donaran referències de tot aquell alumnat que consideraven que tenien dificultats, posant-se també en contacte amb aquests alumnes i demanant qui volia un ordinador. Se van distribuir els ordinadors perquè se pogueren seguir les classes online i això va ser un treball molt dur, però sí que pense que va ser una manera de tindre viva també la presència, encara que digitalment, i el contacte. No és el millor, no va ser la millor manera, però sí l'única que teníem per a mantenir aquest contacte amb el professorat i continuar. De fet, per exemple, segon de batxillerat, sobre no anar a classe, van haver proves de l'ESEBAU i va tirar endavant el curs, vam salvar el curs, amb l'esforç de tot el món, perquè el professorat va, de veritat, com en tot, però el professorat se va esforçar moltíssim per a actualitzar-se i per a posar-se al dia. I després, respecte als projectes d'innovació que estaven duent-se a terme, que nosaltres havíem
gestionar les ajudes per a que se desenvoluparen. Alguns es van parar perquè solament podien ser presencials, jo que sé, transformació de patis, horts ecològics, sostenibilitat, però altres sí que ho van fer. Tots els que eren de creativitat doncs ho van girar i van fer molts vídeos, que tots hem vist molts vídeos de molts centres, i va ser també al final doncs, molt creatiu perquè tot el món va salvar aquest curs tan dur i aquesta situació tan difícil. Aleshores, des del teu punt de vista, Alicia. Doncs no, jo estava pensant ara, en relació amb el que comentava Mercè, que clar, la universitat pot ser una miqueta diferent perquè se suposa que estem com més avesats a utilitzar l'aula virtual, ho dic en comparació, en l'aules que ja existia però que la gent en general no tenia el costum, diguem, de fer-lo servir, i en la universitat l'aula virtual ja portava molts anys i tots potser pensàvem que la gent estava avesada a utilitzar-la, però vam descobrir que tampoc no era del tot cert, i ens vam trobar en alguns casos en professorat que no havia pujat mai un document a l'aula virtual i vam haver de fer el servei de formació en aquell moment va oferir, paral·lelament al que ha comentat Mercè en la conselleria, moltíssima formació per al professorat universitari, també per al PAS, per al personal d'administració i serveis. Per a fer-ho tot es van també adquirir material informàtic, es va facilitar tant com es va poder, però clar, hi havia com molta diferència de nivell en alguns casos. Hi havia gent que sí que era una eina habitual de treball, l'aula virtual, i altres que no, i fins i tot en alguns casos es van haver de fer coses puntuals. En la meva facultat, per exemple, vam crear un grup de profes que fèiem suport TIC a la resta dels companys i companyes, perquè ens reuníem un dia a la setmana en una hora fixada i aleshores cada setmana parlàvem d'un tema, però i anàvem mirant quin tipus de material podia fer falta als nostres companys i companyes. Material que ja no t'ofereix tant el servei de formació, sinó que és una qüestió com, per exemple, vam fer decàlegs sobre com avaluar en línia, decàlegs sobre com fer les classes en línia, exemples, recopilar. Doncs, clar, en la universitat, com que els temes són tan dispars, perquè és tot tan diferent, no es pot fer com un repositori, com el REDI, que està també de l'ensenyament no universitari, però en aquest cas vam intentar fer algunes pautes i en la meva facultat això, però en altres facultats també feren altres coses i ens les compartíem, perquè això sí, sempre ho penjàvem tot en obert en les webs de les facultats i aleshores aprofitàvem si allí havíem posat com editar un vídeo, com fer un test no sé quin tipus per avaluar. I jo crec que la bona voluntat i predisposició del personal va fer moltíssim perquè, clar, de la nit al dia vam haver d'adaptar-nos a moltes qüestions que no teníem pensades. I en relació amb això, també comentar que durant el confinament jo vaig fer un estudi amb professorat de l'any aquell, el 2020, fins a principis del 2021. Vaig fer un estudi amb professorat de secundària i de la universitat sobre com havia afectat, quines repercussions havia tingut, per explorar un poc els canvis que podrien haver-se introduït en la seva docència a causa del confinament i detectar les dificultats que havien tingut i tal. I, clar, malauradament, una de les coses que vaig observar és que el rol del docent continuava sent merament o fonamentalment transmissiu. Vull dir, utilitzaven les TIC amb una funció transmissora, buscar vídeos que m'ajuden a explicar no sé què, gravar-me jo en vídeo explicant, però com una lliçó magistral que farien en la seva classe ordinària. I que l'ús també que es feia de la tecnologia era com un element de suport i també activitats molt puntuals. És a dir, no s'havia reformulat en general. Vull dir, això també és un estudi que vam contestar
70 o 80 persones, no recordo. Vull dir que tampoc és que puguem generalitzar molt, no? Però sí que un poc sí que es veu la dinàmica que bàsicament feien videoconferències, pujaven presentacions multimèdia, documents que tenien en Word, en PDF, en el que foren les diferents assignatures, però que no hi havia, vull dir, no hi havia una proposta de fer un projecte de treball, per exemple, de l'assignatura, de reformular-ho tot. No hi havia canvis significatius en el model pedagògic. Jo crec que això sí que d'alguna manera em va cridar l'atenció perquè pensava que, i sí que continuo pensant-ho, vull dir que sí que ha estat com un punt d'inflexió, que a partir d'aquell moment sí que és veritat que molts docents en les seues reflexions, en els qüestionaris que contestaren, sí que apuntaven que mira, ara he après això, m'ha resultat útil o ho veig interessant, ara ho aplicaré a cursos futurs, encara que tornem a la docència presencial i tot això. I, per altra banda, també una cosa que també em va cridar l'atenció i és que de vegades tampoc no ens ho plantegem i és fonamental que als xiquets i les xiquetes se'ls ha de formar, o sigui, a treballar digitalment. Aleshores, molts profes comentaven que per al curs següent, i de fet alguns ho van fer perquè he tingut contacte i he pogut saber-ho, doncs el que van fer és que van començar el curs que ja no estaven confinats, el curs que en alguns casos hi havia semipresencialitat i tal, van començar fent unes sessions d'alfabetització digital bàsica. És a dir, perquè, clar, els alumnes, parlem dels docents perquè són docents, però és que els alumnes no sabien enviar un correu electrònic perquè posaven tot el text en l'assumpte o no s'identificaven o jo què sé, coses d'aquestes, no? Coses de no estar acostumat a fer servir aquesta eina per a comunicar-se i no saber tampoc que t'estàs comunicant amb el professor o la professora i no amb un amic o jo què sé, coses d'aquestes que passen. I crec que en això potser també hem guanyat això, vull dir que hem guanyat el ser conscients que tots els docents hem de formar d'alguna manera els nostres estudiants, que no és una tasca que se li encomana al d'informàtica del centre o al de tecnologia, sinó que és una qüestió que tots hauríem de fer si volem ciutadans i ciutadanes digitalment competents, que és el que necessitem, doncs això és cosa de tots i totes i crec que potser és un dels aprenentatges que la pandèmia ens ha portat i també introduir altres propostes i l'estar molt en contacte amb la gent, perquè és veritat que per xarxes socials o per correu o mitjançant els repositoris, consultant, has pogut conèixer el treball d'altres persones que potser no t'havies interessat perquè no t'havia fet falta o no t'havies plantejat que potser resultava això d'interès, i t'ha obert d'alguna manera el camp, i això també com a professional jo crec que és molt interessant, tota la perspectiva que forçadament hem hagut d'adquirir, no sé, diria jo. La veritat és que apuntes 3 temes que penso que són molt importants. El primer, el fet de que aquesta pandèmia que ha anat derivant en diverses formalitats, des de la no presencialitat a entorns híbrids on tenies a persones davant de la pantalla mentre tu estaves donant la classe davant d'uns quants només, que això era una miqueta així com que estrambòtic, però va passar, aquest curs que estaven ja tots, estaven tots, però seguíem en pandèmia en certa distància i hi havia certes dinàmiques a l'aula que se podien fer que, evidentment, no es podien desenvolupar. I que, per exemple, si una persona donava positiu i havia d'estar aïllada, doncs havia de tindre recursos. Aleshores, pense que hem après d'aquests confinaments i d'aquesta pandèmia, hem après. I en aquest aprenentatge hi havia que destacar això, sobretot el que heu comentat del perfil de competència digital docent i ciutadana, de ciutadans, aquest seria un. El fet de la importància de compartir per aprendre i d'un aprenentatge no formal,
on entrarien això, el que estaves dient de les xarxes socials, entraria també el desenvolupament professional i després el fet, sobretot, Mercè ha donat més la idea de què fer a classe quan estem en una conferència i tu en seguida has destacat el tema de l'avaluació. Em penso que són com que els dos grans pastissos de pensar quan parlem d'educació i educació online. I Què l'avaluació és que va ser... creieu que... No, que l'avaluació va ser un tema molt delicat perquè, vull dir, el Sí, professorat tant i havia tant. d'acceptar que podia no controlar qui estava fent aquella prova Exacte, ese va ser un dels grans reptes. Jo i penso que hi de havia tot. altres formes d'avaluar, que no era fer un examen. Exactament. Vull dir, Aleshores, la idea és, tenint present aquestes tres línies, d'alguna forma, podríem dir, com pilars fonamentals d'aquesta transformació, penseu o creieu, des del vostre punt de vista, que hi ha hagut aquesta transformació o estem en procés d'aquesta transformació? Començo jo? Sí, Mercè, i tant. A veure, jo personalment me vaig incorporar, com vos he dit, en el curs 2021 i va ser un any duríssim. Per a mi dur perquè portava uns anys que estava desvinculada de la classe com a treball, estava en altres tasques i va ser un curs molt dur perquè l'alumnat, a veure, estava molt sensible perquè no havien estat mal del tot confinats. Mal del tot els adolescents, els més majors ho passaren pitjor. Jo me vaig fer càrrec de primer de l'ESO, que és el que volia ara portar en aquesta segona intervenció, i és que la Conselleria d'Educació va decidir que per a fer aquest pla de transició per als alumnes que venien de sisè, que no havien fet sisè, que venien realment de cinquè de primària i que s'incorporaven a l'institut, en lloc de fer les assignatures compartimentades amb cada professor especialista, aleshores va decidir, i crec que això va ser una aposta, va ser per una banda valenta, perquè el professorat encara avui no ho accepta, n'hi ha molt de professorat que no ho valora positivament, sobretot perquè diuen que ha estat imposat. Bueno, les lleis és que són imposades, no? En fi, no se consensuen, no ens pregunten quines són les instruccions d'inici de curs, ni ens pregunten quins són els sistemes que hem de prendre de docència o d'avaluació. Sempre tenim nosaltres, per suposat, la llibertat, però sí que venen unes instruccions donades i nosaltres som funcionaris i les hem de seguir. Però, bueno, aleshores se va imposar o se va implantar treballar per àmbits. Aleshores, com era un projecte innovador, me vaig posar ahir a tope a treballar en això. El professorat no està acostumat a treballar en grup. Nosaltres demanem sempre que treballen en grup, fem formació de treball cooperatiu, però després ens costa molt perquè tenim un treball molt individual. Si no te coordines en el departament o tu eres innovador i vas a la teua, no passa res, no n'hi ha ningú conflicte, no n'hi ha ningú problema. Però això costa després quan som nosaltres els que hem de treballar col·laborativament. I me vaig posar en el projecte dels àmbits i ahir tenia l'alumnat tots els dies, estàvem amb mascareta, però per a mi va ser una experiència positiva, molt positiva, perquè, a veure, venien de cinquè, realment. I estava 9 hores amb ells, donava castellà, assignatura de llengua castellà i història també en valencià, més l'assignatura de valencià, però realment treballàvem per projectes. Això de treballar per àmbits era una novetat i costava, però treballar per projectes era més fàcil, com un projecte interdisciplinar en el que participàvem les tres àrees, no? I fer la coordinació, reunir-nos totes les setmanes. Va ser un aprenentatge, jo penso que molt positiu. I ara, vist després de 2 anys, hi ha gent que no li agrada donar una altra assignatura que no siga la seva especialitat.
Jo discrepo totalment perquè jo no sóc especialista de res, vull dir, vaig passar 5 anys per la Facultat de Filologia, però no és la meva grandíssima especialitat, serà del que més he estudiat, possiblement, però igual tinc millor especialitat, no sé, fent algo manual o algo en la cuina, no sé. Bé, jo crec que estem capacitats per a comunicar-nos a l'alumnat. Clar, sempre que no pensem, com deia Alicia abans, en aquest no canvi pedagògic. Si seguim fent classes magistrals, si seguim donant una fotocòpia, subratllar i buscar el diccionari, això no pot ser. Això no pot ser. I molt de professorat, el tema del confinament i d'entrar en aquest món de l'internet sí que el va fer canviar i va trobar un món. I altres es continua costant accedir a aquest món, però ja no estan d'esquenes. Almenys busquen ajuda o demanen, com deia Alicia, que si algú sap fer alguna cosa li ho contes, li ho expliques. Però jo crec que sí que ha transformat d'alguna forma. I així, al País Valencià, el fet de treballar en primer de l'ESO per àmbits i en alguns centres més avançats en segon, inclús treballen per projectes en tercer i quart de l'ESO, que són centres molt innovadors, centres de referència, doncs avancem. Està clar que no avancem tots al mateix ritme i per a això fa falta, i és molt important, els equips directius. Jo, quan estàvem en la conselleria encara, ens reunírem amb els equips directius per afrontar el nou curs i, clar, els equips directius que ens vam reunir van ser els profes més innovadors, que se comprometen, que estan ahí en qualsevol avanç o qualsevol cosa nova que està comprovada que és d'èxit, no? Que això se posa en qüestionament. Si estem fent a classe prova-error i que no garantim estudis i projectes que tinguin una base científica, en fi, això seria un altre tema, però estic en total desacord. Nosaltres, evidentment, no inventem res. La invenció és per a nosaltres. Nosaltres innovar és que tu busques un projecte, un programa, una activitat que ha funcionat a un altre company o companya en un entorn més o menys educatiu paregut al teu. Evidentment, en un barri d'acció preferent no se pot actuar igual que en el barri del centre d'una gran ciutat, però sí que si tu te compares, l'Institut del meu poble és paregut a un altre i mira, la meva companya que està així, està fent una cosa, li ha anat bé, jo la faig i això en realitat és fer coses noves que és innovar i si té èxit, fantàstic, seguim endavant. I aquestes noves metodologies que costen, crec que han entrat molt gràcies també a no sé si revolució o què ha sigut el que hem viscut, que ha sigut la pandèmia mundial. Efectivament. El tsunami educatiu, diuen alguns. El tsunami, exacte. El tsunami educatiu i el claustre virtual que s'han magnificat d'una forma extraordinària. Mercè, has apuntat una idea molt important també, que és el fet de compartir, no? I també, Alicia, quan estaves comentant en el tema de les xarxes socials, no? I aquest aprenentatge entre iguals. I ahir, justament, pense que el lligam que nosaltres tinguem, totes tres, és el punt de connexió, que és, per exemple, en aquest cas, com Mercè ens ha comentat, un entretants. Considereu que és important aquests tipus d'associacions? Què opineu? Sí, jo diria que és fonamental, no? Vull dir que necessitem espais de difusió, de compartir experiències, això de compartir experiències entre igual, de reflexió en altres docents sobre això, sobre la innovació educativa, en el nostre cas, sobre l'ús també de la tecnologia per a millorar l'ensenyament i això és una sort quan ho pots fer
i pots estar aprenent constantment en bona companyia, no? I per tant, jo crec que per a mi és imprescindible. Un entretants, encara que com qualsevol altre tipus d'associacions, doncs vivim moments àlgids i altres moments un poc més de menys activitat, o almenys de menys activitat com a grup, perquè també això també passa, no? Que tots estem en moltes històries, però sincerament crec que una associació com un Entretants no s'hauria sempre de mantenir aquest tipus d'associació entre persones sense cap interès, vull dir, simplement per l'interès de compartir, d'aprendre, i això hauria d'existir sempre, no? Malgrat les circumstàncies, governi qui governe, perquè sabem, i ho hem vist, com hem patit en altres moments, està clar que ara hi ha molta oferta formativa, de vegades estem n'hi ha com excessiva oferta formativa, perquè dius, no puc fer-ho tot m'interessa, tot m'agrada i no me cap tot en el meu dia a dia. Però, clar, de vegades això no ha sigut així i és fonamental. I a banda, també perquè fa grup, i el que comentava Mercè abans, jo això sí que sempre ho he trobat com una diferència fonamental i que no m'agrada gens, i és com a la secundària, en general, cada professor és el seu professor en la seva aula i com si no n'hi haguera res més en el món, i en canvi a les escoles, infantil i primària, la gent està més acostumada a treballar en grup, a fer equip, a consensuar les coses, a negociar-les, parlar-les, acordar-les. Jo crec que això ho hem d'aprendre la resta, i en la universitat ja ni ho expliquen. Això crec que segons el nivell educatiu està pitjor, la relació és contrària. I crec que això, vull dir, de totes, hauríem de treballar d'una altra manera i, per tant, comptar amb espais com un Entretants, per a mi és una cosa positiva i que tant de bo existir en molts altres espais similars, cadascú en els interessos que tinga, per descomptat. Sí, jo solament vull afegir a tot el que diu Alicia i que es nota que hem fet un grup, un equip i un grup i que s'estimen molt. Això no ho anem a posar en dubte. Vam viure anys difícils perquè així al País Valencià vam tindre 20 anys d'un partit que no tenia molt d'interès per l'educació i molt menys per l'educació pública i el professorat va patir retallades en temps de retallades, però a més en coses tan importants com la formació i va ser un moment en el que vam aprendre tots uns d'altres. Si tu sabies fer bloc, li ensenyaves a l'altre. Si jo sabia fer preci, muntava una formació de preci. O, Àngels es contava l'experiència, o Alicia muntava. I això va ser molt bonic. Ens va unir, va ser moments durs. I políticament també vam fer molts manifestos respecte a l'exempció del valencià. Recorde que aquell va ser dur també perquè i vam patir moltíssim totes aquelles situacions polítiques que ens afectaven tant com a professora de llengua de valencià, però també com a docents i com a defensors de l'escola pública i de l'escola lliure també. I ara és un moment també, igual que ho hem fet en tot, de repensar-nos, però estem ahí perquè tots tenim la voluntat de saber que entre tots fem sòlid, com diu Alicia, independentment del color polític que tinguem en les institucions, entre el professorat necessitem fer-nos costat perquè és dur el dia a dia i perquè totes les iniciatives cooperatives són molt riques. Si jo sé un poc d'una cosa i la compartisc amb el poquet de cadascú o el molt que sap un altre, és fantàstic. I un Entretants som un grup d'amics, d'amigues, de gent molt emprenedora, que és molt curiosa, tot ho volem saber. Ens volem molt i això és fonamental. Doncs la veritat que sí. A mi m'agradaria afegir que d'aquesta taula redona que hem estat parlant i que ja donem una miqueta en el punt també de finalització, aquestes idees que hem comentat. És a dir, és important la competència digital docent, que a més ara tindrà un paper molt més rellevant,
la ciutadana, no només la dels nostres alumnes, sinó aquests alumnes que en seran ciutadans d'ací no res, perquè el temps passa i lamentablement passa molt ràpid. I tant. Però també, sobretot, que aquest confinament i la pandèmia que estem terminant de vivir o vivint, ja no tinc massa clar mai, s'ha donat un inici per tal de transformar, que estem en procés de transformació i també, evidentment, de transformació i de revisió, de repensament, tant de com fer dins de l'aula i com fer que facin els nostres alumnes i com avaluar-los. I sobretot també que compartir és una de les millors formes d'aprendre i ahí és on entra sempre un entretants, que és la idea màxima d'haver compartit tantes compartics tan bones de formació entre iguals, que sempre és una molt bona experiència per a poder. Així que des d'aquesta taula redona de la innovació al País Valencià, moltíssimes gràcies per estar a ella una vesprada de calurosa, en aquest cas del mes de juliol. O sigui que moltíssimes gràcies per aquesta ficada en comú. A vosaltres. Gràcies. A vosaltres, gràcies.